Jo el que sé és que el predí va néixer a Palma, sa mare feia de criada a uns senyors que vivien al centre de Palma i eren un gran propietaris perquè sé que tenien la possessió de Son Quint, que està per mi a les afores de Palma. I la repredina, que jo l'he coneguda, pues, ell degué fer feina quasi tota la vida. I quan feia feina aquí a Palma va néixer el meu predí, que nomia Pere Pau Capó Cantallots. Son pare era de Puja, de Camp Passol, i supos que també devia fer de criat. Se degueren conèixer i va néixer el predí, va tenir un germà, el tio Joan, i el varen batiar a la parròquia de Sant Eulari. Devien viure al centre de Palma. La repredina, que jo he coneguda, pues, pràcticament va fer feina tota la vida de criada. Al cap d'un parell d'anys d'haver nascut el meu predí i el tio, son pare se'n va anar a Amèrica, com molta gent a final del segle XIX se n'anava a Amèrica. No sabia escriure ni la repredina ni el repredí, s'havien d'escriure a través d'un altre que escrigués i llegís les cartes. Aquell home va enviar a demanar la repredina, i no hi va voler anar, i han perdut el contacte amb aquest home. La meva predina era Nomia Martina Socias Pons, era de la Pobla, i també va perdre son pare i sa mare, eren 3 germans, i tenia 7 anys i van perdre son pare i sa mare. Van venir a viure a Inca, el predí era sabater. No sé, i de mal nom sempre li deien de Cat Sabater Nou. I se va dedicar a fer sabates a medida, que diuen. I va ser que quan va néixer a Septia Bel, ell era el delegat, el conserge de la Creu Roja, que estava situat aquí on ara és el Casal de Cultura. I vivien aquí va néixer la meva tia Bel. Bé, aquest matrimoni varen tenir el tio Miquel, ma mare Antònia, la tia Bel, la tia Martina, el tio Pedro i el tio Pep. En Pere Pau Capó era un sabater, d'aquests que hi havia hagut tota la vida inca, que segurament quan era jove havia començat com a mosset fent tasques molt manuals, i llavors se deu trobar als anys 20 que s'estan mecanitzant tallers, i segurament ell se deu integrar un d'aquests tallers, i clar, el fet de ser treballador i ser sindicalista, això el du a participar a la Justícia, que és aquesta associació que dèiem, i d'aquí segurament el degué dur tot això a la política. El predí, supos que els temes socials li varen preocupar, i jo l'únic que sé és que estava afiliat a Esquerra Republicana, però Esquerra Republicana que el president era Nazaña, no tenia res a veure amb Esquerra Republicana actual. El context de 1931 a Inca hem de pensar en una ciutat amb milers de persones que fan feina a fàbriques, i això suposa l'existència d'un moviment obrer que venia ja des de principis del segle XX, que no arranca el 1931, sinó que ve de 2 o 3 dècades abans. I dins d'aquest context hi ha en Pere Pau Capó. Pere Pau Capó s'havia presentat a les eleccions de 12 d'abril de 1931 dins la coalició republicana, i segurament el fitxen com un element que està molt a prop de la classe obrera. De fet, ell perteneixia a l'associació La Justícia, que era un sindicat anarquista, però, diguem, anarquista vol dir filoanarquista, proper a l'anarquisme. I dins aquest context és on en Pere Pau Capó inicia la seva carrera política, que va durar 5 anys i mig. En aquest context hem de pensar que la ciutat d'Inca és això, una ciutat amb milers de treballadors del sector del calçat, però també hi ha uns grups conservadors que intenten raturar, apaivagar tot aquest moviment obrer, amb associacions d'una altra tendència que és més conservadora, un sindicalisme catòlic,
unes associacions religioses, que en aquell moment l'Església sobretot està en postures més conservadores, i llavors també hi ha un grup de republicans d'unes classes més o manco benestants, que són republicans empresaris, republicans de professions liberals, metges, administratius, membres que formen part de l'exèrcit, i xerrarien d'un republicanisme a Inca, progressista, molt polièdric. No només hi ha classe treballadora, sinó, com veiem, hi ha diverses classes socials. Ell sabia llegir i escriure, molta gent de la seva generació no en sabia, la mateixa predina meva, la Martina, era analfabeta, i hi havia molta gent en aquell context de principi del segle XX que hi havia un percentatge molt gros de gent analfabeta. Supos que ell, el seu ideal era que la gent aprengués i que Espanya evolucionés cap a així com evolucionaven les altres nacions del nostre entorn. En Pere Pau, quan comença el seu camí polític, s'integra dins l'associació política republicana que hi havia més gran en aquell moment, que és la Unió Republicana Federal, on hi havia Antoni Mateu, Mateu Pujades, en Maiques, molt de polítics republicans. Aquest partit polític, des del 31 fins al 36, va viure diferents canvis. Fins i tot crisis internes, algunes divisions, desencontres, i el que era la Unió Republicana Federal, el 36, en tots els canvis polítics que hi ha, se va transformar en Esquerra Republicana Federal. De fet, quan molts d'aquests polítics són reprimits per pertànyer a Izquierda Republicana Balear, perquè això era com a més greu que pertànyer a un petit partit polític que s'havia creat a Inca a principi del segle XX. I a molts els acusen d'això, de ser part de Unió Republicana Federal no, però d'Esquerra Republicana Balear sí. Ell se va ficar en política, va sortir, bé, això els historiadors saben més, és qui va proclamar la República el 14 d'abril del 31, va formar part de la gestora, de la primera gestora nombrada per governador civil, que fins a les eleccions varen governar el poble, i se va presentar totes les convocatòries, tenint en compte que les llistes eren obertes i el van votar la gent, i va ser regidor durant tot el temps de la República. Pere Pau Capó se presenta a les eleccions de 12 d'abril, se presenta a les eleccions que havia convocat en el Font 13, se presenten aquestes, però en aquestes eleccions la victòria va ser pel partit monàrquic, en aquest cas. En Pere Pau Capó si mateix va tenir uns 200 i poc vots en aquestes eleccions, però això no va ser suficient, i hi ha l'arribada de la República, el 14 d'abril, hi ha un canvi de règim, el rei d'Espanya se'n va, en el Font 13, i a Inca se forma una comissió gestora formada per 3 persones, un empresari, en Mateu Pujades, un treballador, en Pere Pau Capó, i una persona provinent del món de les professions liberals, que és Antoni Mateu, i fan un grup que gestiona l'Ajuntament. Crec que els varen triar d'aquesta manera aposta, que hi hagi un empresari del món empresarial, un treballador i qualcú de les professions més liberals, un senyor que fa feina en una oficina de registre. Al mes de maig hi ha eleccions, el mateix mes de maig de 1931 hi ha eleccions, hi ha unes eleccions en teoria sense tupinada i sense possible frau, i surt elegit en Pere Pau Capó regidor, i el partit seu, la Unió Republicana Federal, en coalicions socialistes, aconsegueixen el poder, i en Mateu Pujades serà el primer batlle republicà, fins que arriba el 36, abril del 36, i el qui era batlle, en Miquel Beltran, presenta la dimissió, entre regidors n'elegeixen un, que sigui el futur batlle, i trien en Pere Pau Capó com a batlle. Va ser de finals d'abril fins a mitjans juliol. No va poder exercir molt, però sí que va ser significativa la seva elecció. En Pere Pau Capó és elegit batlle, el polític més visionari d'aquest moment, que és Antoni Mateu, és que té més visió de futur, diu: estem en un moment important. Hem acabat d'elegir
un obrer manual com a batlle. Això és gràcies a que la república ha afavorit una obertura política, una obertura social, que ha permès que un simple treballador d'un taller sigui batlle d'Inca, perquè això sorprèn. Fins aleshores els batlles d'Inca eren grans propietaris de terres, empresaris, advocats, metges, militars, i a l'abril del 36 hem elegit batlle una persona que estava fent feina en el seu taller, que era una persona que estava a un sindicat, i Antoni Mateu té visió d'això i diu convé que això quedi registrat damunt l'acta. I és una de les poques referències d'Antoni Mateu sobre en Pere Pau Capó indicant això. Hi ha hagut un canvi radical a Inca. Tenim un sabater que és batlle. No sé si ha tornat a passar mai. Crec que no. I jo el que sé de ma mare, que el de 9 de juliol, es predir, com sempre estava a casa seva, fent feina i va anar al municipal i diu, a Montperico vos demanen a la sala. I allà va trobar dos oficials d'escorte d'Inca, li posaren la pistola al pit i li van dir, han agafat nosaltres el mando, no vos negau si no vos mogueu. I al cap d'un parell de dies el tancaren. I el que més em va cridar a mi l'atenció de tot això és com se reflecteix damunt el llibre d'actes de l'Ajuntament, com se reflecteix el Cop d'Estat. El Cop d'Estat se reflecteix en una pàgina en blanc. Entre les actes de la República i les actes del període franquista hi ha una pàgina en blanc que el secretari va deixar allà, una pàgina en blanc, m'imagino que pensant que allò era un canvi radical. Deixa una pàgina en blanc que vol dir silenci. Allà hi ha un silenci que fa 43 anys, o 93, o 83, no sé quant d'any fa que va quedar aquesta pàgina en blanc, ningú ha escrit mai res a damunt. Està allà en blanc, la pàgina. A despedir, un amic seu li va deixar l'esclau d'una caseta i la família de mon pare i la família de ma mare se n'anaven a Campanya. I allà estaren no sé quin temps, fins que un vespre un escamot de la falange el van anar a detenir, a ells i altres republicans d'aquella contrada. Un almacén buit de madera, el van buidar i el van omplir de presos, estàvem asseguts i passejant. Menjàvem moniatos. Només? Menjàvem moniatos? Moniatos i faves, moniatos bonits. D'en Pere Pau Capó, les fonts escrites que hi ha, el poc que ha escrit, està escrit a l'època franquista, perquè el jutgen, li fan interrogatoris, fan informes sobre ell, i què diuen d'ell? Sobretot diuen que era afiliat a Esquerra, Esquerra Republicana Balear, que pertanyia a l'associació La Justícia, que era sindicalista, i llavors diuen d'ell que tenia molta influència sobre la classe obrera. Sabeu que era un home que tenia especial gust per les bones relacions entre la gent, devia saber escoltar, devia tenir un bon feeling, una bona relació amb la classe obrera. Devia ser, el que ara diuen, una persona que és líder o una persona que sap atreure els altres, devia ser empàtica, assenyalen això. I també el que diuen les fonts franquistes és que no tiene bienes de fortuna. Per tant, vol dir que no li podien prendre res, perquè molts d'aquests republicans allò primer que feien era els agafam els seus béns, els quedam, els incautam, i això serveix com a botí de guerra per seguir la guerra, per nosaltres vendre i per aconseguir un dos bés. I en canvi, en Pere Pau segurament devia tenir la seva casa, algun, no sé què tenia, poca cosa, diu, les fonts franquistes. No tenia bienes de fortuna, com que no li podrem incautar res. En coneixes qualcun dels que estaven allà, d'Inca? Hombre, ara no me'n recordo. Ara no te'n recordes de cap? El batlle, El batlle. I qui més? no me'n recordo. No te'n recordes? Però els I coneixes com que eren d'haver 1.000, com que eren 1.000. eren 1.000. I n'hi havia 20 d'Inca, 20 d'Inca n'hi havia. 15 de Manacor, Ah. 10 de Porreres, i estaven tots mesclats. Estàveu tots mesclats. Si qualque no se'n xerrava de política, i la predina, si qualque vegada insinuava
que quan el predí havia estat a la presó, estava empaguida. Estava empaguida de dir que l'home havia estat a la presó i de quan Perico era en el col·legi. Era un eufemisme per no dir el meu home ha estat a la presó. Jo el que destacaria d'en Pere Pau no són els 3 mesos que va ser, els 4 mesos curts que va ser batlle, sinó la seva trajectòria política, que durant els 5 anys i mig de la República és un regidor constant, que és a totes les sessions, que intervé, que no se mossega la llengua, que quan s'ha d'intervenir no se talla, que intenta arribar a consensos, perquè ja han dit que durant aquests 5 anys a la majoria hi ha tensions, ell intenta cercar solucions pragmàtiques. Jo crec que devia ser això, un home que està treballant a la fàbrica i aporta el seu granet d'arena en el govern de la ciutat, que això és l'espectacular en aquell moment. Hauria de ser un exemple per a aquests polítics que tenim, els desbarats que fan, i ell no va fer res. Tu recordes si quan deien els noms dels presos que anaven a alliberar, després no els alliberaven, els traslladaven o els mataven? N'hi havia. N'hi havia que sí. I tu recordes qualcú? Sí. Jo me van cridar i vaig sortir. A tu te van cridar i van sortir? Per anar a Campos. Per anar a Campos te van dur. I que jo sàpiga, el predí no se va tornar a posar res de... A més que no podia, en aquell moment exterminat. Els 50 tot estava controlat, els anys 50 tot estava controlat pel moviment nacional i tot no podia fer res. Els intents de memòria històrica és omplir aquesta pàgina, que no quedi eternament en blanc.